gràcies per ser aquí a la agrupació cultural en aquestes lliçons que enguany hem organitzat d'història. Avui tenim la sort de poder escoltar el doctor Francesc Ramis Darder, canonge de la Seu i gran estudiós del món oriental. Les seves visites tant a Egipte com a Mesopotàmia, tant quan estudiava com les visites que ha realitzat posteriorment, ens permeten entreveure una visió necessària per copsar millor la segona lliçó d'aquest curs d'història que l'agrupació cultural posa a l'abast de qualsevol persona interessada en conèixer el passat per comprendre millor el present. El doctor Francesc Ramis Darder, llicenciat en Ciències Biològiques per la Universitat de les Illes Balears i en Sagrada Escriptura pel Pontificio Instituto Bíblico, École Biblique et Archéologique Français de Jerusalem. Llicenciat en Història del Món Antic, doctor en Teologia per la Facultat de Teologia de Catalunya, és professor d'Antic Testament del Centre d'Estudis Teològics de Mallorca, també del Centre de Superior de Ciències Religioses, de l'Història del Món Antic a la Universitat de les Illes Balears, director del Museu Bíblic i del Museu de Ciències Naturals, i és membre de l'Associació Bíblica Espanyola. Té més de 52 publicacions fetes, a més de moltíssims articles que poden trobar a molts indrets que vos ajudaran a entendre millor tots els seus estudis acurats que té d'explicar la temàtica que el mestre va. Avui, pel tema que mos du entre mans, me centraré en el llibre que va publicar Mesopotàmia i l'Antic Testament. El coneixement de la literatura i la història de Mesopotàmia constitueixen l'entremat imprescindible per la bona entesa de la Bíblia, principalment de l'Antic Testament. La narració del diluvi s'entrellaça a l'epopeia de Gilgamesh. El codi d'Hammurabi treu el cap entre la legislació bíblica. La llegenda de Sargó orienta la mirada cap a la figura de Moisès. El sigurat de Babilònia deixa entreveure la seva silueta de la menció de la Torre de Babel. El lector inquiet, per saber més sobre la relació entre el món oriental i la Bíblia, podrà trobar en aquesta obra una guia per escoltar el ressò de Mesopotàmia entre les línies de la Sagrada Escriptura. Tenir-lo entre nosaltres avui és un gust i és un plaer. Gràcies per ser aquí, per venir a Porreres i per compartir amb nosaltres tot aquest saber tan immens de l'antic Egipte i de Mesopotàmia. Maria Antònia, molt amable, estem esperant. Molt agraït per la presentació, a tots bones tardes i agraït que venguin en aquesta conferència. A la que farem una visió global del pròxim Orient Antic, sobretot de les seves dues grans cultures. Una és Mesopotàmia, actualment el país d'Iraq, una altra el país del Nil, Egipte. Mire, per què és important conèixer una mica el que és la cultura de Mesopotàmia i d'Egipte? Mire, per un moment. Perquè tot el que sabem ve d'allà. La ciència, la literatura, l'escriptura, l'expressió religiosa, tot això ve de Mesopotàmia i d'Egipte. Per tant, què és el que farem? Farem un comentari, com poden comprendre breu, a cada bloc, a Mesopotàmia i Egipte, intentant veure després en el final una petita conclusió de tot aquest sabor oriental, com ha arribat en el nostre cos al cap de tantíssim de gent. Què penses? Miri, molt situant per començar en el país de Mesopotàmia. Perquè se puguin situar, és actualment pràcticament el que és el país d'Iraq i també Kuwait. És una mica. Un país que surt molt sovint per televisor. Aquest país, antigament i ara, per què se caracteritza? Mira, té una, diríem, geografia, ben la paraula, molt confusa. De quin sentit? Imaginem que aquesta revista és Mesopotàmia. Està aquest país atravessat per dos grans rius. Un és l'Eufrat,
saltes al Tigris, que el creuen de nord a sud i desemboquen a baix a el que és el Golf Pèrsic. Aquests dos rius tan preciosos, que tenen moltíssims d'afluents, per què es caracteritzen? Per un motiu. Perquè molt sovint aquests rius ens desborden, abans i ara, i arrasen viles, ciutats i pobles. A més, succeeix una cosa. En aquest pis on hi ha tantíssims de desbordament de rius, també hi ha un altre problema. I és que l'Iraq i el Kuwait saben bé que la Terra, el seu planeta, té una escorxa. L'escorxa no es continua. És com un trispol que estigués enrajolat i les rajoles se van moguent una respecte de sal. En geologia se diu que la rajola una placa tectònica, no molt complicat. Què passa? El Pic d'Iraq està sostingut sota una d'aquestes rajoles que fan l'escorxa de la Terra. I és una rajola que se mou moltíssim. Però que no hi ha. La tècnica del país sovint terremotos, terratrèmols, alguns especialment violents. Per tant, això donava en el país d'Iraq, abans i ara, una geografia molt turbulenta, molt confusa. A més, passa una cosa. Aquest país d'Iraq està envoltat d'una espècie de barrera, com si el volgués protegir. Qui vagi allà, al desert d'Aràbia, puja per amunt, aquí hi ha la muntanya de l'Àmano, aquí hi ha la muntanya d'Armènia, i aquí hi ha, arriben els Faros. Què mos interessa? Ens interessen les muntanyes de Tirà, les muntanyes d'Armènia. Què passa? Aquest país de geografia tan turbulenta i confusa va donar lloc a una història molt turbulenta i molt confusa. Per quin motiu? Veuen que el país té molta d'aigua, molts de rius a controlar i és igualment un país enormement fèrtil. Què passava? Que els veïnats dels costats volien entrar sempre en aquest país per apoderar-se de les seves riqueses. Com ho podien fer? Idò, des del nord. Molt que hi ha les muntanyes d'Armènia, que és com una plataforma a la qual un guaita damunta el país d'Iraq. Què passava? Aquest país tan turbulent va sofrir des del nord nombroses invasions per intentar conquistar aquest territori. Sentin aquest detall. Una geografia que és confusa, en un lloc una història confusa, una història complicada. Així com Egipte és una història lineal, Mesopotàmia no. És un poble damunt un altre, i damunt un altre, i damunt un altre, i damunt un altre. Per tant, d'una geografia confusa, deriva una història que va ser confusa. Una història per què és confusa? Mira, perquè els primers pobladors que varen crear Mesopotàmia una civilització la varen crear en el sud del país. Aquí hi ha el Tigris, l'Eufrat, desembocant en el Golf Pèrsic, aquí. Aquesta és una zona especialíssimament fèrtil. Tots han dit, deien, l'agricultura havia començat exactament aquí. Que el que passa, que tota cultura diu que ella va inventar l'agricultura. També ho diu Egipte, també ho diu Palestina. El fet és que en el sud, aquí, va començar l'agricultura. Què va començar? Un poble que encara és una mica misteriós. Aquí s'hi va instal·lar o s'hi va formar el poble que anomenar els sumèris. El poble dels sumèris. És la primera cultura antiga de la que tenim una noció clara. Us hem de col·locar des de l'any 2500 abans de Crist.
Bon anar molt en fora. I els sumeris qui eren? Encara està en discussió. Eh? Els Mnaget, que de qualque banda degué venir, però quan es van instal·lar aquí, és quan es van convertir en sumeris. Sumeris perquè són importants. Són per molt de motius. Van desenvolupar l'agricultura, la ramaderia, la construcció... Són especialment importants perquè van inventar la primera escriptura que coneixem, anomenada l'escriptura sumèrica. La sumèrica, com s'escriu? Mirin, ha tingut una evolució molt complicada, però quan l'escriptura sumèrica, l'escriptura és llengua que s'escriu en dues lletres. Tenim en cató de quantes lletres hi ha. Que en sumer s'escriu només en dos signes. Uns, perdó, que fan forma de cunya, com a triangles invertits, que se diuen cunyes. Això és una lletra. Llavors, un signe així, noten, que sembla un ganxa. I doncs, mitjançant cunyes, aquesta lletra, triangle invertit, i ganxos, ells van començar a escriure. Com que és un sistema que té, tant es diu escriptura cuneïforme, i ells l'intenten. Els contes del cuneïforme, una cosa important. Pensin que els sumeris d'una llengua que no està, de moment, emparentada en cap altre idioma. Que bon era. El català és una llengua emparentada, el castellà, francès, el llatí, és una llengua romànica. En canvi, el sumer és una llengua per a si mateixa, que no està emparentada en cap altra. Poso l'exemple. En menorquí, nosaltres podem parlar amb veu activa i amb veu passiva. Te puc dir, Maria, te dono aquesta revista, veu activa, a dir-li ella, Maria, aquesta revista te donada a tu, per jo, amb veu passiva. Però aquí ja ningú parla en passiva. I aquí comença a parlar en passiva, fa gràcia, no? En activa. En canvi, en sumeri tenen veu activa i veu passiva i 22 veus més. No es fa molt llunyà. A més, en sumeri parlaven amb mots semblant a monosíl·labs. Sí, no, plan, plim, ran, tan, bé, són paraules molt complicades. Tant, només tenen aquí una civilització molt important. Civilització sumèrica és un poc escol de tot el que sabem, pensam, opinam, ben bé d'aquest pas. Ara, aquests sumèris que estaven al sud perfectament instal·lats, què va succeir? Bé, just del nord, damunt el mont de Mènia va venir una invasió. És un poquet més complicat, però deixem-ho així. Invasió de qui? D'una gent semita. Semites qui són? Gent semblant als hebreus, als àrabs. Se deien els acaris. Acaris. Per què? Perquè van formar un cultura que va englobar al sud de Sumèria i un poquet més endavant, diu la cultura acàdia. Tant, els acàdits invadeixen Mesopotàmia, absorbeixen els sumeris i creen aquí la cultura acàdia, una cultura semita. Ah, observi un home. Aquests acàdits parlaven idioma acàdic, però no ho sabien escriure. No tenien cap alfabet. Què varen fer? Escriu la llengua acàdica, varen manllevar l'alfabet sumèric, aquell de les cunyes i els ganxes. I, emprant l'alfabet sumèric, varen començar a escriure en llengua acàdica. Els acàdics que varen fer? Oh, mirin, un enorme desenvolupament. El país cresqué cap en el nord, amb regadius, amb exèrcies, fortaleses, murades...
I, de fet, què va passar? Quan els acàdits dominaven la zona, va venir un altre invasor, des de dalt. Aquest qui eren? Eren els assiris. Assiris. Més endavant, capital nínida. I què eren els assiris? Mira, una gent d'ètnia semita, que va entrar a Mesopotàmia i la se va fer seva. Fins que van fer? Van formar el primer imperi que hi va haver en el món antic. Van aconseguir fer-se en tot Mesopotàmia, més en territoris de d'or. Seria això. Tot comença en Sumèrica, absorbida pels acàdits, aquesta absorbida pels assiris. I quan aquí vivien els assiris, tranquils, calmats, serenats, ve una altra invasió. Serà els babilònics. S'anomenen així perquè varen posar com a capital la ciutat de Babilònia. Ciutat, realment, hermosíssima. I es fa aquesta cosa, no tenen això. De sumeris, passant a Càdiz, de Càdies a Síries, Síries a Llobans, i entra, tota una quantitat d'invasions d'ordre menor, que jo no citaré, van venir els Kutu. El terme Kutu vol dir el dragó del desert, espècie de larves. Els van venir una espècie anomenada els Gasga. Moltes invasions. Si ven això, una cultura, un precedent, una geografia molt confusa, però lloc, una història molt complicada, que avui en dia, fins i tot, no està del tot encara aclarida. Observi una cosa. Un país que té una geografia molt confusa, o violenta, terremots, rius, etc. Que té una història molt agressiva, molt complicada. Quin tipus de cultura generarà? Sí. En el món antic, no hi havia ateus. La idea de Déu, el coneixement de Déu, governava el món. Tothom era creient a l'època antiga. Amb un Déu, amb dos, amb 21. Els antics, no s'ho poden dir, deien. Si aquest, si una cosa cau en terra, per què hi cau? Resposta, perquè el Déu fer caure el fa caure. Una cosa, una llança puja per amunt, resposta, per què? Perquè el Déu fer pujar per amunt el fa pujar. Per tant, això no va canviar fins, faig un parèntesi, fins a l'època dels grecs. Deia un mesopotàmic. Aquesta revista cau perquè el Déu fer caure la fa caure. I un dia varen dir grecs. No, no. Aquesta revista cau perquè ella vol estar en repòs. No pensi diferència. Per tant, els mesopotàmics tot se movia i depenia de voluntat de Déu. És pregunta. Mira, si jo tinc una geografia confusa, que hi ha constantment terratrèmols, que hi ha constantment diluvis, tinc una història complicada amb constants invasions. Això passa per què? Deia allà, passa perquè els déus volen que passi. Si volguessin, no passaria. Clar, i si aquests déus fan tot això, com volen ser aquests déus? Resposta. Volen ser d'un tarannà, d'una forma de ser violenta. Perquè envien un terremoto per castigar un poble. Envien un volcà per castigar una persona. Per tant, tot va tan malament, tan confús, perquè els déus, mira, són déus bèl·licos com els que mos castiguen. I deia, per tant, què hem de fer? Si els mals que mos caben a damunt són mals que Déu mos envia per castigar-mos i purgar un pecat, què hem de fer?
aprengo una cosa. Abans d'esperar el càstig de Déu, que serà un volcà o un terratrèmol, que estiguem nosaltres a nosaltres mateixos. Sempre serem això molt més suaves. Per tant, la gent, per defensar-se de l'illa divina i per organitzar el país, va inventar l'anomenada cultura de sacillets. A la Bretanya, quina cultura hi havia? Una, la cultura de sacillets. Recordin que els monuments que recordem d'Egipte són les piràmides d'Egipte, per exemple. En canvi, quins monuments recordem de Mesopotàmia? Per exemple, el còdic d'Hammurabi. El còdic d'Hammurabi, que és una columna de pedra, anomenada diorita, de 2 metres, la que hi ha escrita una llei. Per tant, aquella cultura que ha necessitat organitzar-se, arreglar els camps quan hi havia hagut un terratrèmol, arreglar una barca quan hi havia hagut un diluvi, se va organitzar desenvolupant els drets, les lleis, les normes legals. I el propi posat, famós còdic d'Hammurabi. Jo confon com pot estar Breaking on the Law, en el loop, no me'n record. Però d'Hammurabi. Però d'Hammurabi no és un còdic de lleis com el nostre, sinó que és un manual perquè els abogats de llavor sabessin fer lleis. No? És una columna de pedra de diorita on hi ha inscrita en idioma acàdic, allà escrites, també 282 lleis que regulen qualsevol àmbit de la nostra vida, qualsevol àmbit. I allà lleis que aquest codi d'Hammurabi que mos poden sorprendre. Els explic dos casos d'aquest codi d'Hammurabi que la nostra mentalitat mos sorprèn una mica. Allà és la famosa llei del talió. Recorden? Castellà, ojo per ojo, diente por diente, què per què? Aquesta llei està escrita en el codi d'Hammurabi. La Bíblia la va agafar i la va incorporar dins el que es diu. Aquesta avui en dia mos sembla una llei molt inhumana. Ui per ui, dent per dent, cop per cop. Però fou en aquell moment una llei progressistíssima. Per què? Fins llavors, quina hi havia? La venjança de sang. Vol dir, a mi, ostres, m'ha mort a mi un parent i d'això me venç matant a mi, ostres, 3 o 4. Diu a Hammurabi, escolta, si aquest senyor t'ha fet un ull, tu ell, som un altre, i tant a mi com antes. Aquesta cosa va com a serenar. Un tipus de llei que va dient humanitzar el que era el món mesopotàmic. També té una cosa, que es diu les lleis dels càstigs vicaris. Això què vol? La llei, el codi d'Hammurabi, diu, hi ha un senyor que vol fa construir una finca i l'encomana a un arquitecte. Ve aquest arquitecte i li fa aquella finca. La finca, un dia, el fill del senyor d'aquella finca surt en el balcó i s'ha arrebat en el balcó. I mira, el balcó cedeix, la barana cedeix i aquell fill cau per el balcó i se mata. Allà un judici. I mira, la culpa d'aquest accident és de l'arquitecte que va fer edificar aquesta finca. Cert, possibilitat. En el segon dia, com que ha mort un fill, si no a la casa, que mori un fill de l'arquitecte.
que diu els castells vicaris. Per tant, es va fer la cultura de les idees. No? I noti, aquella cultura legal de Mesopotàmia, el segle va, se va disseminar, va amarar tot el Pròxim Orient Antic. Tot. Quan agafam l'Antic Testament, fem allà nombroses lleis, moltes són tretes del codi de, del Deuteronomi. Els seus deu manaments estan en el codi Deuteronomi, en el codi d'Amorà. Per tant, això és la visió global panoràmica de la cultura mesopotàmica. El nom vol dir país entre dos rius, geografia molt confusa, història que és autènticament complexa, llengües difícils, visió dels déus molt, molt negativa, déus castigadors, i una cultura de les lleis per intentar posar ordre dins del món i protegir-nos de la agressivitat que pugui tenir una divinitat. Ara, vist això, passam un poc a la cultura anteposta, que és el país d'Egipte. Trobem en el país. Egipte actualment és un país, però pel món antic era una mica més ample el país d'Egipte. El terme Egipte, significat, encara està en discussió, però vol dir que el com això, el regal del Nil. Aquest nom el va popularitzar un autor grec, anomenat Heròdot. Heròdot és un autor grec, és d'aquí al segle V, que té un volum, se diu Història. En grec, Història vol dir recerca una mica aprofundida d'allò que ha passat. I aquest mot que ell posa, recerca un poc del que ha passat, és en grec, Història. Ell fa una història del món. I va dir, i m'han contat que la paraula dita vol dir regal del Nil. I si no és cert, està ben clar. Egipte per què se caracteritza? Noten, una mica la contraposició de Mesopotàmia. Egipte és un país que està atravessat per un sol riu. Un, que és el riu Nil. El riu Nil desemboca la Mediterrània, però a més era el llarg Victòria, el centre d'Àfrica. Si ho miren, ja veuran que dins Egipte el Nil no té cap afluent. És un riu que travessa i creua, cruza, competent, sense cap afluent. El Nil tenia un problema, i és que, com que torneu que ve del centre d'Àfrica, el Nil arrossegava molt de llim, moltes sals minerals. Tenia sovint desbordaments. Ja els faraons de la primera dinastia, de la tercera dinastia, varen construir una presa, col·locada anant en el Caire, dita la presa del lloc del llac Mareotis, la que regulaven el creixement i decreixement del riu. Què vull dir amb això? Egipte és un país amb un sol riu sense afluent. A on el desbordament dels rius ja estava controlat des de pràcticament el començament del país d'Egipte. A més allà, no hi ha terratrèmols importants, no hi ha volcans. Per què? Perquè la rajola, la placa tectònica, sobre la guant d'Egipte, és molt estable. Per tant, un país que era així, geològicament estable, amb un riu que no se desborda. I a més, que té, si el Nil està aquí enmig, allà a Orient, el desert del Sinaí, i a Occident, allà el desert de Líbia. Tant, és per terra molt mal d'invadir. I per mar era antigament difícil. Per tant, què té Egipte? Una geografia, una geologia molt estable.
moltes gràcies. Un sol riu, fora afluents, desbordaments controlats, molt ben defensat per l'Orient, l'Occident. Geologia estable. Aquesta geologia estable és el que dona lloc. I a una història estable, una història lineal. Ja us explico per què. Miri, recorden abans que els deia que les llengües, les potències són llengües molt complicades, molt complexes? Però mira, a Egipte hi ha un únic idioma, un únic, que hi ha Mesopotàmia. Hi havia Sumeri, hi havia Cari, Babiloni, Assiri, molt complicat. Hi ha un sol idioma, des de l'Egipte comença. Fins avui hi ha hagut una sola llengua, que és la llengua egípcia. Sempre, que se parla. Ara m'he dit que bé, diu que s'ha parlat sempre, la mateixa, però s'ha escrit de diferents maneres. En el començament de tot, la llengua egípcia s'escrivia i s'han tot els jeroglífics. Aquests escrits, tan vells, amb tants de dibuixats, això, llengua egípcia, escrita amb caràcters jeroglífics, dibuixats també. Com comprendran, anar escrivint amb dibuixats tan vells, és molt vell, però és molt lent. Què varen fer? Van agafar l'escriptura i la varen simplificar. Varen fer escriptura egípcia, anomenada hieràtica. Vol dir, escriptura egípcia emprada en els textos. És la mateixa llengua, però que una mica més simplificada per ajudar en el clergat o oficials del temple. Aquesta escriptura hieràtica era complicada i se va resimplificar. Va sortir egipci escrit amb escriptura demòtica, que és Egipte escrit amb major senzillesa. Vers l'any 333, Alexandre Magne se fa conquesta al país d'Egipte. El país d'Egipte és abraçat per la cultura grega. El grec era singles d'aquella època i varen dir Egipte, mira, per aquell lloc d'escriure egipci de forma tan complicada, amb jeroglífic, hieràtic, demòtic, no l'escrivim amb l'alfabet que tothom empra. Quin és? El grec. Alfabet, a gamma, delta. I s'egipci escrit lletres gregues afegint ni sis més, se diu l'idioma copte. No? Que avui en dia se parla de l'església catòlica d'Egipte, i un missa, l'idioma copte, que és jo dic una cosa que és bona, se recordeu-la, de com se va desxifrar la llengua egípcia. Cosa interessant, sap. Miri, fins a l'època de Napoleó Bonaparte, els lingüistes no comprenien l'egipci, perquè pensaven que cada un dels dibuixats, per exemple, una barra, una fletxa, un arc, significava una idea. I deia, mira, veig un ocell que vola, que vol dir, no sé, resurrecció. Veig una llança i vol dir poder. I així no hi havia forma de desxifrar-lo. Fins que un tal François de Champollion, en Champollion, quan tenia 16 anys, escrigué una gramàtica de llengua copta, que encara s'empleia. Ell seria el copte per aquí. El copte què és? L'última forma, recorden, l'última forma en què se va escriure l'idioma egipci. I el copte per aquí. I va dir, i si aquest dibuixet de jeroglífics, en lloc de ser idees fossin síl·labes, per exemple, algun ocell volant,
És a dir, que significa la llibertat d'intersíl·laba to, per exemple, i jugant amb això, i en soc cop que se li va aconseguir desxifrar els geroglífics. Tant, d'ara ha de quedar clar. Aquest país que té una geografia estable, té una llengua estable. Comença escrivint-se geroglífic, després hieràtic, després copte, després nomàtic, després copte. Aquí hi ha una cosa important de la llengua sense. Mira, tota llengua oriental pal, quan comença, per exemple, comença de forma molt senzilla. L'escriptura de Mesopotàmia, fora tan complicada, ha començat de forma molt simple. Va anar creixent. En canvi, cap a l'home Egipte, que de quasi tot d'una que comença Egipte, els de l'any 2400 abans de Crist, l'escriptura jeroglífica, quan surt, surt perfectament estabilitzada. En són verbs, les sintaxis, les frases... Entonces, aquesta, com pot ser que el primer document que hi hagi llibres i documents perfectament ben escrits? Com varen poder inventar dits en una llengua de zero? La resposta és aquesta, molt important. Per influència de Mesopotàmia. Mesopotàmia, que és una cultura un poquet interior, Mesopotàmia, va donar les claus per poder plasmar l'egipci parlat amb una forma escrita, que és la escritura egipci-jeroglífica. És tan hermosa, tan estable, comença tant de cop, perquè hi ha una cultura fora del que és Mesopotàmia, que com el que se'ls va ensenyar com escriure, i va redactar. No? Però s'ha de quedar clar. Una geografia estable, en un lloc o una llengua estable. I també va implicar una història d'Egipte molt estable. A Egipte no hi ha les invasions que hi ha a Mesopotàmia. Com és la història d'Egipte? Bé, comença el que deim nosaltres l'època antiga, com la, per exemple, l'any 2300 abans de Crist, l'època dels grans faraons, l'època de les piràmides d'Egipte, l'època en què els faraons són déus, època de les piràmides d'Egipte. Aquí faig un comentari. Recorden abans de dir jo que la gent de Mesopotàmia tenia com a por a Déu. Se'n recorden? Com a por a Déu. En canvi, Egipte no. Bé, geografia va bé. Ningú mos invadeix. El riu és lineal, controlant. Llavors, a més, és que els déus donen a segons. I jo, en lloc de voler-me ocultar ells, vull estar de voler-los. Una piràmide d'Egipte és moltes coses. Però se l'imagina, piràmide, avui la veiem, de marès o de pedra, de granit, molt espanyada. Però pensin que a l'any 2200, quan fa una piràmide, no era així. Era el que vostès ara veuen, a més, forrat de marbre de color de rosa. I damunt, una cúpula o piràmide que era de coure. Era un monument especialment vistós, una piràmide. Hi havia infraestructures, forrades de marbre rosa, una cúpula. Si van mai a Egipte, els convidarà un guia a entrar dins una piràmide. Lo important no és entrar dins la piràmide. Què és lo important? La piràmide està aquí, s'apareix 100 metres, 150 metres, i posar ulls damunt el vèrtex de la piràmide, entre vèrtex. Què se veu allà? Les piràmides estan en el vall de Giza, allà sempre una calitja. I què se veu? Se veu en el cel, semidibuixada, la piràmide invertida.
seva. Avui en dia, que s'ha d'intuir, tot és pena oscura. Però, poc antiguera, forrat de marc de rosa, en metal, tot sabe quasi perfectament. Tant que passava qualsevol mirant la piràmide, que veia, veia com era el cel, com era la casa dels déus. Era el desig de trobar-se amb ell. Aquesta cultura tan vella que l'Egipci antic es va espanyar. I per què es va espanyar? Però hi ha un altre d'any, una època feudal, anomenada el primer període intermig. Què va passar? Que aquell país tan ben organitzat, una regió aquí, una altra allà, van anar independitzant en petits regnes independents. I cada petit regne independent va mirar per si mateix i no va mirar pel país. El país s'empobri va experimentar una fortíssima baixada cultural. Noti, no és una invasió, perquè és un país que es desfà en petits fragments i s'enferma. Aquesta època com supera? Per un nou faraó. Era egipci de l'imperi nou. Va ser un faraó per dir, mira, hem de fer el possible o impossible per tornar a reunificar els països. Què van fer aquests faraós? Varen omplir els països de carreteres segures, camins, etc. per connectar tot aquell país que els tenien davant. Què va passar? Una cosa. Varen obrir tants de camins, camins que duien a Mesopotàmia, que duien a Palestina, molts, contactaven en Xipre o en Creta. Què va passar? Que tots els veïnats digueren dir, mira, Egipte és un país especialment polent. Té molt de camins per poder-hi anar. I, si anem al Mosquedam, clar, tenim un exèrcit molt ridícul. I els van impedir uns invasors d'Àsia aprofitant els camins que els faraons hi han obert. Anomenats els Hicsos. No hi entrarà. Els Hicsos se fan amb Egipte. He dit que, pacíficament, van quedar tan impactats d'Egipte que la seva llengua Hicsa la van oblidar. La visió, també, cultura també. Van fer egipcis completament. És a dir, a la segon, que jo l'he entendit. És una invasió a vegades, però no és una invasió que ha arrasat el país, o que els nouvinguts van integrar completament a la cultura egípcia completament. Es van fer dir faraons, etc. Ara hi ha un moment que els faraons van aconseguir expulsar aquells invasors. Quin faraó va ser? Si no anem, no? Tenim bé, els faraons. I van començar una altra etapa. Se diu l'imperi d'equivocat abans. Això l'imperi no, vam fer l'imperi intermig, l'imperi no. Però és un imperi potent, que fan els faraons, els posats invasors, i els crearan l'imperi no. Abans vol dir imperi mitjà, m'he equivocat, imperi no. Són els faraons que tot coneixem, Ramsès, Tutmosis, Seti, un moment d'una grandíssima expansió i d'un gran desenvolupament d'Egipte. Fins i tot arriba en el cas al país de Mesopotàmia a estendre-s'hi. Què passa després? Una altra crisi interna. El país veu com diferents regions es van independitzant i el país s'empobreix. I un cop el país empobrit, què passa el de sempre? Invasió dels assiris, però dels perses, fiquen al final. L'any 31, l'imperi romà va conquistar Egipte. Què passa l'any 31? A mi, hi havia, s'acorden que hi havia Roma, segons un virat, hi havia Roma un problema de govern, hi havia tres personatges, Marco Antonio, Taio Lepido,
I tu creus que un d'aquests generals, Marco Antonio, va a Egipte, s'enrosca en Cleopatra VII, i l'emperador Octavi fa la guerra. I Octavi derrota Antonio a la batalla d'Àctio. Què fa l'emperador? L'any 31 abans de Crist. Torna a Egipte per acabar. I què fa Octavi? Se queda a Egipte per ell. Va convertir en província imperial romana, vol dir una finca personal de l'emperador romà. I acaba Egipte. Però vegin això. Egipte, des de que comença, dades, el 1300, el 2000 abans de Crist, que acaba l'any 31, Egipte sempre és Egipte. No hi ha invasions que l'hagin alterat substancialment. És un constant desenvolupament d'una cultura sense grans amenaces ni invasions externes. Tenim la diferència que hi ha amb el país de Mesopotàmia. I això, en quina perspectiva cultural abocava? Recordi, en el sentit deien que no estava controlat i dirigit per les divinitats. I te deia, mira, si la geografia va bé, no han tingut invasions. Ho sentim a gust. Deu-se perquè els déus són bons, favorables. La gent tenia dues coses. La gent tenia el desig de poder parlar amb els déus i el desig d'estar amb els déus per sempre en el cel. No? Déus són bons, vull estar amb ells. I fer aquí una parèntesi sobre el Mesopotàmia. Però en Egipte, la gent diu, la terra ens ha anat bé, per tant, jo vull parlar amb Déu, vull estar amb ell sempre en el cel. Què passarà amb Mesopotàmia? Si Mesopotàmia fos aquesta taula. Vale? Sol de terra. Mesopotàmia. Veiem. Tenim constantment terratrèmols, volcans, diluvis i guerres. Això de qui s'ocupa? Que Déu mos un dia. Tant, amb aquest Déu no hi vull estar per res. Ni hi vull parlar amb ell, ni anar a la cel amb ell. Què faig? Dime Mesopotàmia. Mira, quan el seu humà mor, és enterrat a la terra. Però el millor que el té, que et s'ànima, alerta, és no parlen d'ànima, però com si en parlessin, eh? El millor que fa? Va anar amb el cel? No. El millor que fa? Baixa, baix la terra, o el lloc anomenat Xerol, i ja s'hi queda. En Mesopotàmia, la gent no volia parlar amb Déu, no volia estar amb Déu, va idear el Xerol, una sala baix la terra, on s'hi depositava l'ànima. I perquè Déu no me castigui, jo faig una llei dura, però que me defensi bé. Egipte és el contrari. Me sent bé en aquesta terra, general, per tant, vull aprendre a parlar amb Déu, vull aprendre a parlar amb Déu, vull estar per sempre amb ell en el cel. Ells sí, van desenvolupar la cultura de la saviesa. Mesopotàmia, cultura de les lleis. Egipte, turles de la saviesa. Ells que en tenien per saviesa? La capacitat de saber parlar. En Egipte, sí, el terme parlar, vol dir raonar, No vol dir parlar per parlar diguem dos. En Egipte, sí, parlar, vol dir raonar. El que jo dic, o sé argumentar, o sé fonamentar, o sé debatre, o sé fer valor, raonar. I un desig de vol estar sempre bé. Aquest desig de, que té com a escultura de series. No. Egipte, parlem d'Egipte, doncs dos monuments. Un literari, que és el llibre dels morts. La dama era l'escola de Murat. Egipte és el llibre dels morts. El llibre dels morts no és un llibre com els nostres, eh? És un llibre que els arqueòlegs han reconstruït. I com l'han reconstruït?
Tots han vist d'Egipte, que Egipte momificava la gent, ho veurem després. Què feien? A la nit, traien les vísceres, els col·locaven dins els vasos canopos, i ho omplien de cotó. Després què feien? Empaperaven el difunt, l'empaperaven amb pergamins o papers de llibre del most. La mòmia està així, perquè està empaperada de llibre del most. Després, la vendada, vendada amb mans. Però el mort que és? És resultat de les fotos del teòlegs. A base d'obrir mòmies, treure de dins, papers que les embolcallen, han construït el llibre del most. I el tenim. Un llibre que ensenya. Mira, el mort ensenya a parlar amb Déu, parlar amb molt Déus, i a convèncer-los de qualsevol cosa. I és molt bo per la política actual. Ensenya a parlar amb els Déus per convèncer-los de qualsevol cosa. Poso un exemple. Mira, que el tenim en el museu. És el capítol 99b. Deixem-ho. Què compta? Compta que un senyor que era un lladre fenomenal, mor. Molt bé. Se'n va a un judici. Bé, el senyor s'ha mort i el unifiquen. L'obren per la meitat, els servitzes, posen cotó, el llibre del most l'empaperen, el font del sarcòfag. Per la seva ànima se'n va a un judici. En el cel. Tu li diu, mira, escolta, aquí no hi pots estar, perquè hi ha datos, que et faig la vida robant, robant i robant, i aquí no hi pots estar. I on se'n anava? A baix hi havia el que han vist, en la coberta, un moment del cel. I ara li diu a Déu, senyor, donem una oportunitat. Què fa el llarg? La seva ànima baixa dins la mònia, dins el cor de la mònia. Allà que hi havia, estava molt callada, amb papir li ve del mos. I ell estudia aquests papirs per aprendre com ha de convèncer Déu de que el deixi entrar en el cel, ell hagués robat tota la vida. I ell pensa això. Entra dins la mònia, fora els papirs, s'estudia, se'n va davant Déu. I diu, mira, jo quedaria, diu Déu, no se li puc entrar. Perquè jo, el dobbés que hi prenc de sa gent, jo ho vaig fer per invertir-lo el millor. I el que jo guanyés, tornaré a sa gent, a més, amb un notable interès. Déu, quan sent això, queda profundament impactat. Déu diu, com que m'has convençut, pots entrar dins el cel. Noten? Això és una anècdota, graciosa, però certa. El llibre que ensenyava? A parlar amb la divinitat, a parlar amb els altres, a raonar, a argumentar. Capítol 99.10. I, per la seriesa, un segon punt. El fet de voler estar en Déu. Com ho feien ells? Construint les piràmides, que és aquella figura geomètrica invertida que projecta la Terra cap al cel. Ho feien momificant-se. La gent momificava perquè pensaven que, per estar amb Déu en el cel, hi ha d'haver qualque testimoni de que un dia existia. El testimoni era el meu cos. Per tant, quan som a mort, què he de fer? Valorar perquè el meu cos se concedi, però jo el momifico. Clar, momificar una persona és molt car, molt barat. No tothom se podria momificar. Per tant, la gent que no es podria momificar, què faria? Faria un shakti. Un shakti que és una escultureta de pedra, de fang, plegades d'os, de fusta, que el representava ell. Què feia ell? Que senyor o senyora l'enterrava en terra, en el fons, i això era com si estigués momificat.
valia igual i era molt més econòmic. No ho feia tothom, un xac. Per tant, era aquesta cultura de voler estar en servibilitats, aprendre a parlar, aprendre a relacionar-se amb els socials. Ara, per acabar la conferència, aquests dos pensaments, el Mesopotàmia i Egipte, a nosaltres com mos ha arribat? Com mos ha arribat? Bé, mos ha arribat mitjançant les dues cultures que li acabaren confegir, conformar el que és Europa. Recordem que Europa què és? Nosaltres què és? És la cultura grega conjuminada amb el pensament jueu cristià. És Europa clàssica, tan discutible. Noti, el pensament grec va absorbir el pensament mesopotàmic i egipci. Te poso un exemple. Acordin que a la mitologia grega hi ha un déu important, que és el déu Zeus, déu important. Què fa Zeus, mitologia? Se'n va a Orient, que era Fenícia, i hi ha rap d'aquí una filla del rei de Fenícia, anomenada Europa. Eh? Això el grec que volien dir? Sí, tenim una gran cultura, la cultura grega, però som hereus, adaptors del món oriental. I com? De dues maneres. Miri, una és amb el que fa referència a Egipte. Recordi que Egipte, a l'època final, l'any 333, un rei grec, macedònic, que és Alexandre Magne, va fundar Egipte, la ciutat d'Alexandria. Ciutat que era un temps molt vella davant la mà, preciosa Alexandria. Alexandria. I un faraó que era Ptolemeu II, allà funda la biblioteca i el museu. La biblioteca és una universitat, per entendre-nos, que és una biblioteca. Allà hi van estudiar els savis grecs. Euclides, per exemple. Diofanto, per exemple. Estudien allà. I estudien aquest pensament grec, després inventaran la matemàtica que nosaltres sabem. Una cosa. A Grècia. Per tant, els grecs absorbiran el que és d'Egipte, per de la biblioteca i el museu d'Alexandria. I el que fa referència a l'Orient, o l'Esperaran, el mite de Caceus, rapta a Europa. Però hi ha una segona font que ens ha confirmat, que és la Bíblia, aquí en l'Antic Testament. A veure, que per la fe catòlica la Bíblia és prou de bé, sí que vas, però és una escriptura que està basada en una tradició anterior. La Bíblia recull la mitologia de Babilònia, la recull en gran forma. Per exemple, el diluvi està a Babilònia amb el relat de Gilgamesh. I sobre el món és una altra mita babilònica. Les lleis bíbliques, moltes són filles de la d'escòlegs d'Amorat. Per tant, la Bíblia recullés en gran part la mitologia i la legislació de Mesopotàmia. Però també la Bíblia recullés gran part de la despensament egipci anomenant el llibre dels Proverbs. El Vell Testament té molt de llibres, té 47. Seria el llibre dels Proverbs, molt hermós. Que són refrans. El llibre de capítol primer o octau, escrit en breu, està pràcticament copiat o inspirat de textos geolífics que estan fora del temps d'Egipte. Per tant, què fa la Bíblia? Absorbeix gran part del pensament egipci, gran part del pensament mesopotàmic. Que fa el món grec, absorbeix gran part de la ciència mesopotàmica i egípcia i gran part del seu pensament. I aquests dos pensaments, el pensament grec i el pensament
bíblic, però cristià, és que va conformar, va conjuminar per l'Europa de l'època clàssica. Per tant, el que no pots saber, no pots pensar, no pots sentir, és les arrels molt afonades a el que era aquest pensament tan antic de Mesopotàmia, que era el país de Sumèria, o aquest pensament egipti tan vell, que era l'Egipte antic de faraons, l'escriptura genològica. Aquest record de Mesopotàmia i Egipte se va perdre, però el va recuperar quan? A partir del Renaixement, i encara està en baixar. Per garantir, en tant que ho van voler. Fins aquí. Bé, moltes gràcies. Si tens alguna pregunta que jo bonament sabeu respondre, doncs amb molt de gust. Digues, Marieta. Jo vaig intentar venir per passar moltes coses, jo sé d'aquesta també. M'agrada molt que hagi fet referència a l'escriptura cuneïforme i a l'escola de Murabi, perquè un en un sentit diguem-ne literari, l'altre en un sentit jurídic, o de dret, són realment, com has explicat tu, fonamentals. I nosaltres vivim aquí, agradi o no agradi. Hem passat per moltes d'altres coses, perquè si Zeus rapta Europa i tal, però la idea d'Europa políticament és Carlemanya. No, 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 ja ho sé, ja, no entres el tema, que Carlemany, Europa, som Carlemany, també. Però bé, diferents preguntes, però no vull pensar, ja si encara ja s'oferim qualsevol dia que m'atregem. Molt bé. Bé, d'aquests pobles antics, de l'antiguitat, i d'aquesta zona, diguem-ne, Pròxim Orient, en un sentit molt general, molt general. El més destacat, sense cap dubte, són tots aquests, Arcadi, Babilònia, Assiri, Sumèria, sense cap dubte. Els perses també, sí. Els has anomenat si mateix, els perses també. Sí, Pèrsia és Iran, actualment, és un altre Iran. Sí, sí, Iran, sí. Els perses. Però n'hi ha d'altres, en menor categoria, o de segona fila, diguem-ne, que també han estat certament importants i bastant desconeguts, tan desconeguts. I per ventura, el que ha de portar no és tant ni de molt com aquests altres. Però jo els tindria en compte, jo crec que m'agrada molt, els hitites. Bueno, hitites... No entrava en segon temps, no, no puc comentar. Ja, I també els traces. Bueno. Traces han deixat petjada arqueològica, dins l'actual Bulgària, evidentment, l'actual Bulgària, però petjada arqueològica fantàstica. I els hitites, a dins l'actual Turquia, des de Turquia, perquè Angora, encara, amb grans museus del món, crec jo, que és el museu hitita. Fem un comentari. El parla de la monitita. La monitita és el que avui en dia deia Turquia, Àsia Menor. Aquí anem una altra vegada. No, no està conferència, no. Ja ho sé. Hitita està poblat amb una gent X, com anem als Ati, la Miguel, però fou invadida per una gent indoeuropea, és a dir, nobles, són els indoeuropeus. Els indoeuropeus entren dins el que és Àsia Menor, trobar Turquia, i se fan el seu territori. I remenen el nom, un poc canviat, dels antipobladors, d'Àt i passen a Hitites. El tenen dues coses importants, i és que, veu per els són tècnicament els que van elaborar la metal·lúrgia del ferro. El que van fer. I el poble de cultura és important perquè tenia un doble alfabet. Escrivien amb hitita cuneïforme i també amb hitita jeroglífic. Difícil, no? Amb els indoeuropeus. Tenen un gran desenvolupament però un problema aquí. Recorda d'abans, quan jo ja em parlava tantes coses, que, mirin, d'haver l'any 1200 abans de Crist, allà, del que és avui en dia el mar Egeu, Mediterrani Oriental, una revolució, anomenant revolució dels pobles del mar, ara hi entrarem amb això. Aquests pobles era un conjunt de tribus, un dels quals eren els filisteus, la Bíblia.
Els tribus entren dins Àsia Menor i van destruir l'imperi hitita. Què va passar? Llavors es va refragmentar amb moltíssim darrere regnes neohitites. Cultura molt important per gastar i un poquet en el marge el que és Mesopotàmia i Egipte. Tràcia és important perquè recordin que quan Alexandre Magne conquera el seu imperi, quan ell mor a Babilònia, què se fa amb aquell imperi? El va dividir entre els seus generals. Visió molt complicada. Un anomenat Ptolomeu es va quedar a Egipte, un anomenat Seleuco es va quedar a Mesopotàmia, etc. Ara, el que era Tràcia queda en mans d'un tal Lisímaco. Queda en mans de Lisímaco i li dona una enorme importància. Però després, dona una importància. Quina importància té Tràcia? Tràcia és aquest la punta d'Europa, el que vol dir el Bòsfor, la punta d'Europa, allò és Tràcia. Lisímaco tenia el que era ser punta d'Europa més una gran part d'Àsia Menor. Que el que va fer? Va aconseguir alinizar fortament el que era el nord de Grècia i Àsia Menor. Aquest imperi va caure en certa velocitat posterior. No? Són dos enormement importants. Els hitites és una cultura actualment, d'història antiga, que està molt estudiada perquè s'ha desxifrat en claredat hitita jeroglífic. I fa poc també es coneixia hitita cuneïforme. S'ha desxifrat i és un estès molt bé. És un altre desant de sis. El que diem pel dret. Digui, per favor. Es pas del politeisme, del monoteisme, com va passar després a Egipte, era determinat pel sistema polític o per mateix poder? És una pregunta molt, molt important. Li pregunta quin va ser el pas del monoteisme en el politeisme. Miri, per documents que tenim, Egipte és un país politeista, també és un país politeista. Clar, quan estudiava el país d'Israel, tenint únicament en ser humans la font bíblica, se deia Israel és des del començament un poble monoteïsta, des del mateix començament. Què passa? Passa el segle XIX, comença a estudiar la Bíblia també, que jo pensava que venia la primera font, que és l'arqueologia. Se veu que no és així. És a dir, dins la cultura semítica hi ha un politeisme. El que passa que la Bíblia neix molt més tard del que nosaltres... La Bíblia del que és fonts antigues, sí, però es valora molt més tardanament. Per tant, quan comença el monoteisme per les dades que tenim? De forma popular, dins Orient i Palestina del segle I abans de Crist. Abans. I té un nom de desenvolupament en la eclosió cristiana. Però fins i tot les descripcions hebrees, posen per exemple el déu Yahvé, que està desposat la deessa Asherà i successivament. Per tant, de què depèn com se forma popularment el monoteisme? Cosa gairebé de tipus tardà. He de dir que Plató, les seves obres, quan parla, s'ha observat, molt de pit diu, o de dir, els déus diu Déu. Vol dir que hi ha un sector social que entén que tots els déus s'afondrien en un. Però i el popular és una mica tardà, això. De col·locar el primer abans de Crist. El primer. Abans qui era monoteista? De cometes,
ses élits, o gent molt espiritual. Val? Això és un tema que avui en dia dedica en gran debat, perquè pensi que en aquell moment hi havia ciència, n'hi havia, però sense antiga era teologia. Però dijo, vas, la revista cau perquè la fa caure el Déu fer caure, el rellotge cau, que la fa caure el Déu fer caure el rellotge. Tot tenia un Déu. Clar, avui nosaltres d'això havíem vingut dient, direm forces. Llavors no. Per tant, molt tenim és una cosa tardana. Eh? Ja de manera... M'ha permès? Sí, per favor. Escolta, en els lamentables fets bèl·lics d'aquests darrers anys, val dir 30 anys darrers, que han ocorregut a l'actual Iraq, Mesopotàmia, com han afectat, suposo que molt negativament, a les restes arqueològiques poques que hi havia ja d'aquest període que tu m'has parlat? I això... Varen fer, diríem, l'últim viatge a Orient, varen visitar Iran l'any 17, però si és l'últim viatge d'expedició que jo vaig fer va ser l'any 2008, perdó, 2010, sí, 2010 va ser que varen visitar per última vegada Síria, que diria que era dalt de base. Jo record que tot anava millorant, tot anava bé. Poseu un exemple. Quan jo he estudiat, l'any 90, vam visitar Palmira, ciutat molt bella, col·locada a Síria, especialment bella. Jo recordo que m'ho va explicar, jo era un estudiant en aquell moment, m'ho va explicar, se li col·loca en cap, un siri, va estar una setmana a Palmira, explicar Palmira. Jo, quan anava a Síria, a Damasc, a Palmira, solia anar jo a Saludolón, aquest senyor. No me'n recordava, ni li feia cas, no? Un dia, veient el televisor, era el Odalicis, recordava el Odalicis, varen donar l'assalt d'Odalicis a Palmira. I varen comptar. Odalicis va agafar aquest senyor, se col·loca en cap, el va despullar, el va penjar cap per avall i amb un rampins, són uns rampins, no? Sí. Uns rampins per davant i per darrere, perquè havia treballat amb estàtua de sindicat. Clar, el que compten, allà s'ha assaltat, robat i espanyol el que no està escrit. Això ho comentem. Per exemple, en el país de l'Uzbekistan, d'aquesta, nosaltres, i Mallorca, Espanya, serà que restauran la peça artística. Si aquest quadre que està espanyat, nosaltres el restauran. Eh? Clar, Orient, Veles, el reconstruïm, tornant pintar de ser. Però va, per exemple, a l'Uzbekistan, i el que era allà... Sí, que em toca això, el que deien coses antigues, està el lloc del sobrat reconstruït. No? Refet de ser. Queda, vam visitar, com es queda la muralla de l'Alexandre Magne, que és la muralla que feia tota cap al nord, la muralla, en el pit d'Uzbekistan, la van reconstruir, quan la van reconstruir? El bucà. I la fer una de nova. El dentit se'n va. Hi ha hagut un acord, el que quedava d'aquella murada s'ha salvaguardat. Ja és l'ònim. Lògic... En aquest cas hem de dir sort de l'espoliació que varen fer i que avui conservam en el British Museum o en el Louvre, llavors a l'art, o el que sigui. Sort que encara ho tenim en el British. No sé si recordaran, vostès l'any 80... Jo ja sé, mira, l'any 80, no sé, quan va entrar Khomeini a Iran, si se'n recorda, no sé, quin any era això? 89, no me'n record. No sé, vostès han dit mai Persèpolis, una autèntica meravella. Bé, la volien esbocar. Europa
occidental també han hagut de refer tot de vell nou l'art gòtic que poden veure a Bèlgica actual al nord de França. La primera i la segona guerra mundial es van destruir tot. Tu te'n vas a Ifre, no te'n vas a no sé on, però no sé, aquell gran mercat. Però que m'has, 1950. Tot el que m'has preguntat, és a dir, com està l'arqueologia d'allà? Pues, l'excavació espanyola se mantén dins Iraq. És una cristiana que és Karakoš. No? L'excavació espanyola, diríem d'ordre menor, en aquest cas. Digui, per favor. L'altre dia mos explicaren que l'arribada del descobriment de l'agricultura no va ser una cosa d'arribar i triomfar. No. Que va tenir èpoques en què se va tornar enrere. Rere. La meva pregunta seria, alguna manera, si els poders, els que fossin en aquella època, van intervenir en contra o a favor de l'agricultura. I pel que jo sé, miri, vostè té raó, el cultiu no s'inventa un dia, no s'inventa un dia. Eh? És a dir, pel que sabem, és a dir, Mesopotàmia té una cosa. Aquí hi ha Iraq, i aquí hi ha Iran. La frontera que hi ha entre Iraq i Iran és Elam. És una cosa especialíssimament fèrtil. Què passava allà? Jo era tan fèrtil que hi havia un enorme excés de població. Però sí, la població va haver d'emigrar i se'n van endur llavors i els varen sembrar a una altra banda. Jo entenc que a Palestina, per tant, els presidents diuen que la cultura comença a Mesopotàmia, que la cultura no és la mateixa. Per exemple, a Palestina, a on comença l'agricultura? En el nord d'Israel. Allà, al llac de Tiberíades, a baix hi ha el que s'anomena Tel Ubedilla, i allà s'entén que el meu lloc on hi va haver constable va ser allà. S'ha de pensar que és amb un suport dels poders d'aquell moment. Perquè implica alguna cosa. Qui tenia agricultura tenia menjar assegurat. I això requereix un suport considerable, en el meu entendre. No va ser un dia per l'altre, va tenir anades i baixades i anant i avall. Però hi ha tres llocs, un és el Nil, l'altre és Elam, l'altre és Palestina. I el primer, cada un diu el meu, però neix per expansió poblacional. I altres poders varen considerar l'agricultura com una ciència que els donava unes oportunitats en els seus contraris. També. Però era una arma. Sí, però una arma que se va expandir ràpidament. Orient, per exemple, aquest país d'aquí podria tenir enveja en aquest. Però aquest va prendre. Sí, va ser una revolució que se va expandir a Orient amb una velocitat enorme, per tant, els que se va. I així tot, se mos va explicar que va tenir èpoques de progrés i èpoques de recessió. Sí. No va ser tampoc una explosió tan definitiva. No. Va tenir, com tot, pujades, i però en general és ascendent. És una clara tendència al seu desenvolupament. Això sí que és clar. Que té pujades i baixades, els té. Però les línies, ascendent. Ara pensava en sos déus, no? Has parlat com en un déu amb abstracte, es diu un imagina, es pare protector. I pensava en la cultura greca, que els déus són molt limitats, a veure si són déus cap a la sensualitat, no? Zeus és infidel, tots els déus tenen límits, sí. No és la perfecció. A veure,
aquí entrem en un tema que és complex, perquè els déus grecs surten especialment descrits, com he dit, presentits a dues obres. Una és l'obra d'Homer, Odissea i Iliada, i una altra és l'obra de... els treballs de les... que se diu, d'en l'altre... de Siodo. Això té les teogonies i els treballs dies dies, o sigui, són dos autors que fan la recopilació global de les divinitats gregues. I aquí hi ha dos plantejaments. Un és Odissea i Iliada, entre cometes, un plantejament més jocós i treballs i dies i les teogonies, un treball de déus més seriós. Encara que l'obra de Homero, Homero s'escriurà, tenint en compte que Homero és un senyor que recolleix tradicions antigues. Recolleix tradicions antigues, ell no, qui sigui, no? Se posa per escrit. De fet, se posa per escrit en inventant l'escriptura grec actual. En canvi, sembla que Hesíode la veu a fonts anteriors. És a dir, això la veu a fonts anteriors que fan un déus molt més espirituals. Alerta, perquè coneixem molt bé mitologia grega, coneixem molt bé, s'ha divulgat des de Homero, però no tant des de Siodo. Siodo parla de déus, sí, però sembla que en parla tenint davant fonts molt més antigues. Quines fonts més antigues hi ha? Hi ha les fonts anteriors a l'època micènica, amb on aniria molt enfora. Però agafa aquest déus. I això l'agafa un tipus de divinitats acostades a temples serioses i no tan sensuals com la Odissea. Hauríem per allargament. Però són dues fonts distintes. Un és Homero, l'altre és Siodo. Ha triomfat Homero, primer llegit. Però sembla que més més endins és Siodo. Recolliria les fonts micèniques i premicèniques. Això m'ho demanarà molt enrere. Això. Bé, agraeixo la seva paciència d'escoltar i que descansin i bona nit.